pujar al tren que marxaria i oblidar el poble gasiu que fins l'estació temia. No fos cas que algú d'allà expliqués qualque mentida. No fos cas que algú d'aquí aprengués el que sabia. Oblidar el poble tronat i encetar la meua vida en un lloc de gent com jo. Soc l'Amat Baró, poeta de Ponent, i tot just acabo d'enllestir el meu segon llibre de poemes, On has deixat la falç. L'hem publicat amb Bookland, que és una editorial formada per un conjunt d'artistes, escriptors i gent dedicada al món del llibre, però dedicada a partir d'aquella arrel que va inspirar aquelles editorials dels anys 60 i els anys 70, d'esperit romàntic que apostaven pel llibre com que aposta per un petit tresor sagrat. Serrat, Delfia Vella, Pardal Roquer, Raimon, Miquel Porter. Els tres tambors al tall, Juli Garreta, Mili Vendrell i el grup de folk, L'Ollac, Montpou, Feliu, Montoliu, Prenafeta. Així doncs, el llibre que us trobareu és un llibre ja com a objecte bonic, poètic, partint de la base que està il·lustrat per l'artista ebrenc Álvar Bonet. Les il·lustracions de l'Álvar Bonet són collonudes, Ell és un artista amb una creativitat innata i ràpidament vam congeniar, el llibre li va agradar molt, jo no li vaig donar cap pauta ni li vaig donar cap idea que tenia, ell em va dir deixa'm el llibre, que jo me'l llegeixo i a partir d'aquí creo. I el que ha fet ho trobo excel·lent, vaja, em trac el barret. I també té una sèrie d'enllaços a partir de codis QR on veureu els poemes interpretats per mi mateix. El poemari està a punt ja enllestit per ser mogut, per ser recitat, i l'únic que ens falta és la col·laboració vostra, que agrairem de tot cor i que sabem que fareu també de tot cor si us agrada la poesia i si penseu que l'única arma possible avui en dia és la bellesa de la paraula, la bellesa de la imatge, la bellesa del so, la bellesa en definitiva. Rondalla de la costa principal, pescadors de l'Escala, Guillamota, Quadreny, Comelade, de la Bisbal, Rossell, Baró, Montlló, primera nota. Evidentment, si participeu, tindreu tot un seguit de recompenses, començant pel llibre mateix i després seguint amb d'altres, que poden ser reproduccions de l'artista Álvar Bonet, o poemes manuscrits meus, o fins i tot podem vindre a recitar a casa vostra o allà on ens demaneu els poemes, perquè la filosofia meua, la filosofia del grup Bookland, és la filosofia d'aquella carreta de clowns i pallassos que va dibuixar Santiago Rossinyol en L'alegria que passa. Així que, si voleu que la nostra carreta de bellesa, la nostra carreta d'alegria us vingui a visitar, no dubteu a ajudar-nos a fer possible On has deixat la falç, a fer possible la poesia. Gràcies i fins aviat. Visca la poesia. Jaume VI arriba, orquestra en plateria, la Darma, el Nación, l'Oriol tramvia, Vive la Serra, Illa Batiste, Gato Pérez, Pau i Jordi, el Tàpies, la Margarit i el Jordi Barrer, Granados, Jordi, Sabatés, Montsalvat i els Esquirols, Tena i Angelot, Montserrat, el Llibre Roig! Mm-hmm.